Canadà legalitza la marihuana per ús recreatiu. És el segon país del món que ho fa després de l'Uruguai. Des d'avui, els canadencs majors d'edat la poden comprar, vendre i consumir de manera legal. Diverses empreses ja tenen llicència per produir-la i desenes d'establiments, regulats per les autoritats sanitàries, vendran el gram a un preu mitjà de 7 euros. També per internet. Es recaptaran impostos i es controlarà l'accés dels menors. A més, el govern vol indultar els milers de presos condemnats per possessió de marihuana.